dic Lorena i m'agrada molt passejar. Hola, em dic Marina i sóc la més petita. Hola, em dic Stephanie i tinc 13 anys. I jo em dic Gabriel i sóc el més feliç. Com m'agrada molt nedar, me'n vaig a nedar. Jo també. Vinga, anem-hi! He escoltat un crit. Anem? Sí, clar. Vale. Oh, qui és efectiu? No sé qui és, però me sembla que és un humà. Sí que sembla un humà. Us molesta això aquí? I tu què fas aquí? He vingut d'un museu per veure com era anar al mar amb un submarí, que mai he vingut. Però de quina ciutat vens? De Barcelona. I vosaltres com us dieu? Jo em dic Lorena i sóc molt feliç. Jo em dic Marina i sóc la més petita. Jo em dic Stephanie i tinc 13 anys. I jo sóc el Gabriel, que m'agrada molt nedar. Estic molt encantat de conèixer-vos. Vale, ara em dieu per on està la sortida? Clar, anem-hi! Va! Per aquí està la sortida. Mira, aquí només tens que pujar fins a dalt i ja trobaràs la sortida. Vale. Adeu! És un plaer conèixer-te. Adéu. Fins una altra.